L'Ajuntament de Benicarló ja disposa del conveni amb la Conselleria de Medi Ambient, Aigua, Urbanisme i Vivenda per al que s'estipula la col·laboració entre el Consistori Benicarlando i l'Institut Valencià de la Vivenda per a l'elaboració concertada del programa municipal de caràcter plurianual destinat a cobrir les necessitats de vivenda, segons ha informat l'alcalde de la ciutat, Marcelino Domingo a través d'aquest acord, el consistori de Benicarló se compromet a cedir determinats terrenys a la Generalitat Valenciana per a que sigui aquesta institució la que porta a cap la construcció de vivenda pública. Segons ha explicat Domingo, tal com establir la LUP, els terrenys s'aniran obtenint a mesura que se vagin desenvolupant els distints sectors urbanístics programats a la ciutat de Benicarló.